Ben trobats a Sintonitza Europa. Feia ja mesos que havíem rebut notícies a través de diverses associacions de denunciants de corrupció dels primers intents de sol·licitud de mesures de protecció dels whistleblowers. I ara ens han arribat la primera. Es tracta de la interlocutòria de la secció primera de lo civil de l'Audiència de Barcelona que, malgrat desestimar el recurs d'apel·lació, confirmant la interlocutòria del jutjat de primera instància número 38 de Barcelona, que declarava la manca de jurisdicció i competència, ens aporta uns fonaments jurídics molt importants i uns antecedents que donaran, sens dubte, un gir a les posicions dels denunciants de corrupció i dels afectats per les disfuncions administratives, on la discussió de fons és l'incompliment del dret de la Unió i dels seus interessos. L'antecedent que, evidentment, hem d'anonimitzar és el d'una persona funcionària pública que denuncia a través d'un canal extern, el canal de l'associació Espertic, que s'ha establert com a bústia externa. I això ho va fer-ho a partir del 4 de gener de 2020, per comunicació d'aquesta activitat a la Comissió Europea. Espertic administra la bústia sota el sistema via denúncia, sent els àmbits d'aplicació del canal, recordem-ho, dins dels àmbits de la Unió, els següents. Qualsevol contracte públic. Els serveis, productes i mercats financers. La prevenció del blanqueig de capitals, el compliment legal. El finançament del terrorisme. La seguretat dels productes que es puguin adquirir dins del territori de la Unió. La conformitat dels productes, béns i serveis sotmesos a la legislació europea, encara que no afectin a la seva seguretat. La seguretat del transport. La protecció del medi ambient. La protecció davant les radiacions. La seguretat nuclear. La seguretat dels aliments. El control dels pinsos i additius per animals. La sanitat animal. El benestar d'aquests animals. La salut pública. La protecció dels consumidors de productes i serveis, inclosos els serveis prestats per l'Estat i, per tant, per les comunitats autònomes. Protecció de la privadesa i de les dades personals. Seguretat de les xarxes telemàtiques i altres infraestructures crítiques. Sistemes d'informació. Qualsevol infraccions que afectin els interessos financers de la Unió, tal com es preveuen a l'article 325 del TFUE. Totes les infraccions relatives al mercat interior, tal com es preveuen en l'article 26, apartat 2 del TFUE. Totes les infraccions de les normes de la Unió en matèria de competència. Qualsevol activitat que hagi percebut ajudes atorgades pels estats, encara que no fossin diners directes de la Unió. Totes les infraccions relatives al mercat interior amb relació als actes que infringeixin les normes de l'impost sobre societats. Qualsevol pràctica o finalitat per la qual es busqui obtenir un avantatge fiscal que desvirtuï l'objecte o la finalitat de la legislació aplicable a l'impost sobre societats. Anem al cas particular. El procediment dels fets, que van ser acreditats i denunciats a l'OLAF i en aquests moments són objecte de recerca, va sol·licitar a la gestora, l'afectat,
que es gestionés a través de la bústia externa la protecció que deriva de la directiva 2019/1933 UE. El criteri del Ministeri Fiscal es va sostenir en tot el procediment al nostre favor, atès de que no es va oposar al recurs d'apel·lació d'Espertic via denúncia, considerant que la resolució era competència del jutjat instructor, en aquest cas del jutjat d'instància de Barcelona. La resolució legitima, doncs, la figura de l'instructor i del canal de denúncies, així com les seves capacitats legals de conformitat amb la directiva 2019/1937. En aquest cas, sembla que l'únic canal que fins ara ha estat declarat conforme a la Unió Europea és precisament el canal Espartic, amb el procediment via denúncia. Tot i aquesta resolució final, hi ha aspectes molt destacables en la resolució perquè si bé tanquen la porta a una resolució a favor de l'afectat sobre el fons, el tercer dels fonaments de la interlocutòria de l'Audiència de Barcelona es pronuncia sobre que Espartic via denúncia és una autoritat competent. És una autoritat competent a efectes de la directiva. Primer, en haver realitzat els tràmits davant la Unió Europea i, en segon lloc, perquè s'ha tramitat degudament la informació i la denúncia. La instrucció ha estat correctament plantejada i desenvolupada. Això sí, indica que les autoritats competents en el sentit de la directiva no són les judicials, sinó extrajudicials, corresponent a les judicials exclusivament la protecció de drets fonamentals derivats de l'aplicació de la directiva i per això, després de distingir les autoritats i el reconeixement de l'autoritat a la gestora de la denúncia, ho deriva a la via contenciosa administrativa de la protecció de drets fonamentals conforme als articles 114 i següents de la Llei de la Jurisdicció Contenciosa Administrativa per remissió de l'article 12 de la Llei Orgànica del Dret de Petició. Es reserva, doncs, per a si, per al Poder Judicial, la figura del controlador de controladors, la validació en darrera instància de les resolucions de l'instructor de la directiva 2019/1937. Però l'autoritat competent és l'instructor del canal de denúncies, figura que, a més, la mateixa directiva li dona una protecció especial. Les resolucions en forma d'autoritat competent, amb tota la força que això comporta. Finalment, i com a avís clar a navegants, la resolució de l'Audiència de Barcelona conclou que la manca de transposició de la directiva, així com la vulneració dels drets dels denunciats de corrupció, comportarà seguir i segur la responsabilitat patrimonial de l'Estat, atenent al compliment dels requisits de la sentència Faccini Dori de 17 de juliol de 1994, C91/92, i Marlissing de 13 de novembre de 1990, C106/89. I és que en dret de la Unió no hi ha inimputables ni forats i tampoc hi ha diferenciació entre civil, penal, administratiu o militar. Europa, que va fent camí. Si el vídeo el consideres interessant, comparteix-lo i s'agraeix que et subscriguis al canal
activant la campaneta. Espero les teves opinions. Bona tarda.